contenta de donar-vos la benvinguda en l'acte inaugural de l'edició número 42 de la Universitat d'Estiu de Gandia, que com cada any organitzem la Universitat de València i l'Ajuntament de la ciutat, l'Ajuntament de Gandia. Sota el títol Vulnerabilitat i resistència, la Universitat d'Estiu d'enguany vol rendir un homenatge a les víctimes de la Dana, així com a les desenes de milers de persones que van oferir ajuda al poble valencià. L'horror de les inundacions va quedant soterrat als mitjans. I és que avui dia l'actualitat sembla consistir en una llau constant de catàstrofes històriques. Per sort, la mirada serena i ben informada de l'Acadèmia Universitària ens permet mantenir la perspectiva necessària per a reconèixer la verdadera magnitud dels esdeveniments i trobar les línies mestres que els interconnecten. Probablement el primer que ens va vindre al cap aquell fatídic 29 d'octubre als valencians i valencianes va ser la pregunta: com ha pogut passar una cosa així? Com, en ple segle XXI, en una de les societats més desenvolupades científica i tecnològicament, hem estat tan exposats a la mort i a la destrucció? En altres paraules, com després de tant de progrés i tant de desenvolupament ens hem fet tan vulnerables? I aquesta pregunta, que també és un lament, i que tots els que varen viure la tragèdia probablement ens varen fer, crec que és precisament allò que encapsula l'esperit d'aquest temps. Ningú després de la Dana pot sostindre que el desenvolupisme i el productivisme ens han fet una societat més segura. Al contrari, unes tesis molt tecnològiques però molt poc científiques, uns interessos molt rendibles però aliens al benestar col·lectiu, ens han portat a devorar els barrancs i el sòl fèrtil que hauria d'haver absorbit i laminat l'aigua de les avingudes mil·lenàries, deixant a milers de persones atrapades en un parany de cotxes i ciment. La vulnerabilitat que caracteritza el segle XXI és una vulnerabilitat autoinfligida, el símptoma paradigmàtic de la qual és, per descomptat, el canvi climàtic antropogènic. I d'això ens parla precisament una de les dues mostres que acabem d'inaugurar i que podeu visitar així a la Casa de la Marquesa. La Dana ens ha obert els ulls davant la indefensió climàtica. I aquesta indefensió climàtica és precisament allò que ens aboca, al que ens aboca la inèrcia del sistema capitalista. I a analitzar les seues causes i conseqüències es dedicaran alguns dels nostres cursos i activitats obertes. Però també hem de reflexionar sobre altres àmbits en els quals el projecte civilitzatori occidental produeix més mal que benefici. És per això que molts dels nostres cursos, que han començat aquest matí en la nostra seu del Tossal, d'ací de la Universitat de València Gandia, estaran dedicats a assenyalar quines són aquestes noves vulnerabilitats i a oferir mesures de resistència en els diferents àmbits. Àmbits com el tecnològic, amb cursos que ens parlaran de l'ús de les pantalles a les aules, dels perills de les deepfake combinades amb la violència sexual i de les conseqüències de la intel·ligència artificial en la investigació acadèmica. Àmbits com el de l'esfera pública, que ens durà a parlar del preocupant auge del feixisme i masclisme juvenil produïts per filtres bambolla que promouen ciutadans més vulnerables a la propaganda i a la manipulació. I per descomptat, l'àmbit polític que encetem avui amb la intervenció del nostre cèlebre i estimat company, Joan Romero, de la mà de qui abordarem la situació d'indefensió militar i econòmica en la qual es troba Europa davant el declivi de l'imperialisme americà. Però la Universitat d'Estiu de Gandia vol ser, a més d'un espai de reflexió profunda sobre la realitat, una extensió de la Universitat de València en el nostre territori. I per això, amb l'esforç inestimable de les meves companyes i companys del Centre Internacional de Gandia, que estan per així, que ens acompanyen, amb el suport de la vicerectora de Cultura i Societat de la Universitat de València i de la rectora, hem obert la selecció de cursos, com farem ja l'any passat, mitjançant una convocatòria pública a tota investigació i disciplina que aporte valor acadèmic i oferisca continuïtat a la formació del nostre estudiantat. I finalment, però no menys important, la Universitat d'Estiu vol demostrar un any més el seu suport a la cultura i ho volem fer amb les dues exposicions que acabem d'inaugurar avui, la de Carlo Carratalà i la d'Im McCoy. Ho volem fer també amb les clàssiques converses de les vesprades que portaran així a representants insignes del món dels mitjans de comunicació, de la ciència i la cultura, i els indispensables concerts al Jardí de la Marquesa, que suposaran, com cada any, el colofó perfecte
en un ambient agradable i festiu després de cada jornada d'intensa reflexió. En definitiva, festa, cultura, divulgació, formació acadèmica i esperit crític. Aquesta és la fórmula per a la resistència contra la vulnerabilitat autoinfligida que proposem en aquesta edició número 42 de la Universitat d'Estiu de Gandia. Una resistència que no vol construir més murs contra la naturalesa, concebuda esta com una amenaça externa, sinó que vol reconstruir el sistema d'una manera en què l'absurda trama d'interessos extractivistes no torni a fonar-se sobre els nostres caps. Gràcies a totes i a tots els que els acompanyeu avui en un dia calorós, com sempre, però molt especial. I moltes gràcies a totes i a tots els que feu possible, amb el vostre suport, amb el vostre treball, any rere any, la Universitat d'Estiu de Gandia. Gràcies i dono la paraula ara a l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Rectora magnífica de la Universitat de València, vicerrectora de Cultura i Societat de la Universitat de València, vicerrectora de Formació Permanent, Transformació Docent i Ocupació, gerent de la Universitat de València, gerent de la Fundació de la Universitat de València, directora del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, ponent inaugural, catedràtic emèrit de Geografia de la Universitat de València, primera tinent d'alcalde de Cultura, tinent d'alcalde d'Educació, regidora delegada d'Universitats, regidors de l'Ajuntament de Gandia, vicepresident de FAES, fill predilecte, comunitat universitària, societat civil, molt bona vesprada. El profund secret de l'alegria és la resistència, repetia Carmen Alborch al llarg de la seva carrera política i cívica. És sota la vulnerabilitat i la resistència com se'ns convida a participar enguany de l'edició 42 de la Universitat d'Estiu de Gandia. Un mirall entre la llum inabastable de la mar i l'horitzó infinit de la platja, on els problemes semblen detenir-se davant la fórmula infal·lible de la certesa i de les seues mirades. Perquè enmig de les ombres del món i de les incerteses globals, el propi paisatge de les ciutats i les paraules del nostre debat públic són la certesa i l'antídot davant de les pors globals. La trontolla dels valors comuns i de les societats democràtiques no era certa a la fi de la història o els accelerats i sorollosos canvis al món. Potser no siga este el final de la història, sinó un nou temps que s'ha obert ja, amb un nou receptari per al que no tenim massa idea de la copi de fórmules i de preguntes distintes per als canvis del món, enfront dels quals tampoc tenim totes les respostes. Però sí alguna certesa. La primera d'elles, el coneixement i la vinculació de la nostra capitalitat universitària amb més de 500 anys d'història i amb el llegat i l'empremta de la Universitat d'Estiu i de la pròpia Universitat de València. El coneixement, instruir-nos en les respostes del temps, és una necessitat essencial, però no és la primera de les certeses. Acceptar les fragilitats i comprendre, des de la proximitat a l'altre, que no hem d'abraçar la pressa, renunciar a pensar o quedar-nos amb les consignes que altres ens imposen o oblidar-nos del sentit crític o engolir informació sense qüestionar-la. La més important certesa d'este temps són les ciutats. Front als individualismes, origen de les desafeccions, de la pèrdua de valors comuns, de la manca d'espais comunitaris on tenir clar que els homes i dones no som illes front a ningú, sinó que ben al contrari, travats, la sort d'un és la sort de tots, com ens han recordat les adversitats recents. És des de les ciutats des d'on devem persistir en pensar, perquè pensar és aproximar-nos, però també reforçar els llaços de solidaritat per sentir-nos part d'una comunitat des d'on actuar junts, acompanyant-nos, sentint-nos a prop, per conjurar així la resignació front a les coses. Així que les ciutats són, front a tot, una invitació a pensar i una resposta d'acció front als neguits i als pesarosos d'un temps que ens du de crisi en crisi, de sobresalt en sobresalt, i on l'excés de soroll informatiu, que no informació, ens ha acostumat a l'enuig, el descrèdit o ens converteix en permanents espectadors de tragèdies alienes. La garantia de superar o afrontar les nostres vulnerabilitats és preguar la convivència i no renunciar-ne a ella com a resposta i valor cabdal de la vida en les ciutats. Hem d'estar més connectats que mai i, malgrat això, ens sentim més sols que mai i sentim por a que ens facin mal, a nosaltres o a algú del nostre voltant o a qui estimem. La nostra fragilitat conviu amb l'enduriment de la nostra ànima. La nova cultura antropològica i noves formes de treball han modificat la nostra manera de viure i, junt a la por, ens generen ansietat o desassossec. Front al futur, front als altres, front als valors col·lectius.
hem d'afrontar també els reptes que ens venen des de les ciutats. El canvi climàtic, la intel·ligència artificial, la protecció social front a totes les noves formes de vulnerabilitat. D'això es parlarà també avui i al llarg d'esta universitat d'estiu. La ciutat com a primera certesa des de la resistència, front al que se salve qui puga, per a no negar cap futur i poder garantir un present de certeses als nostres ciutadans i ciutadanes. Una resistència per això il·lusionant, esperançada i una invitació a l'acció compartida en conjunt. Perquè en esta nova era, ja arribada, és important no cedir davant de la foscor o de la desil·lusió. Necessitem un canvi cap a la solidaritat, la dignitat i la resistència front als fanatismes, els apriorismes o els totalitarismes, front als quals la ciutat i les ciutats som la primera certesa. La resistència és el contrari a la resignació. Urgeix per això l'esforç d'obrar i actuar bé i per centrar-se en el que és nuclear. Necessitem una política progressista de les emocions, sí, de les emocions, front a l'auge global de les opcions totalitàries i també nous discursos per saber afrontar els nous reptes d'este temps, front als quals Europa, des del respecte als seus valors fundacionals, no pot semblar dèbil o resignada. Tampoc les ciutats podem créixer en la burocràcia, que és la manera més efectiva d'humiliar als ciutadans o de pensar que no són necessàries les administracions ni les seues polítiques públiques. El femení, front a les masculinitats autoritàries que proliferen, ha de reemplaçar les dominacions per les cures i l'explotació del planeta i de la humanitat pel sustent i pel suport mutus. Perquè altre millor món és possible i el construïm des de les ciutats amb esperança. Sense dimitir de les nostres actuacions i sense desesperar, hem d'obrir una pàgina inèdita, la millor, creient en altres possibilitats i edificant, com en el poema de Sánchez Saornil, un nou cant d'il·lusió i d'esperança compartida. No tindre esperança, sinó fer-se l'esperança, com en el vers de Juan Ramón Jiménez. Compartim des de les poques però robustes certeses compartides una mateixa inspiració i anhel, i per això també moltes il·lusions unides. I fem-ho des d'una política del nosaltres que no estiga reduïda a les actuals formes de representació i de poder, sinó que, al contrari, parle també dels anhels quotidians o de la vida mateixa. Que entenga que utopia pot ser també un pensament compartit, obrir un llibre o encetar una conversa, amb proximitat i amb empatia, tal com obrim cada dia des de la política pública que vull reivindicar especialment ara. Obrim un camp nou d'esperança front a les vulnerabilitats i des de la resistència de compartir, no conformar-se i no resignar-se, per mantindre en peu ideals que ara creiem que són solament realitats i que no està escrit que puguen ser per a sempre, i per a obrir junts el millor camí. Gràcies per la seva invitació a esta 42 Universitat d'Estiu de Gandia i gràcies per acostar-se a esta illa i far de certeses. Passe ara la paraula a la rectora magnífica. Bona vesprada. De nou, benvolgut alcalde, moltíssimes gràcies, com sempre, per la teva acollida, però també per el teu treball, per la ciència i per la universitat. Membres de la Corporació Municipal de Gandia i també dels ajuntaments de la comarca de la Safor, membres de l'equip de direcció, vicerectores, gerent de la universitat, director del gabinet de la rectora, gerents també de la Fundació General, de la Fundació Alcanís, directora d'esta universitat d'estiu i d'esta edició especial que sabem el que costa d'organitzar. També ens he saludat abans, però ho torno a dir, professor Joan Romero, moltíssimes gràcies per acceptar esta conferència i també presenta també com a codirector de la càtedra recent creada a la Universitat de València sobre el canvi climàtic i totes les seues conseqüències i en aquest observatori que farà el seguiment no sols per al diagnòstic sinó també per a la prevenció. Moltíssimes gràcies pel vostre treball. Professor Joan de l'Alcázar, també molt lligat així a Gandia, en aquesta càtedra Joan Noguera que sempre portem en el cor. Bueno, doncs comunitat universitària, perquè és que estem així, és que creem en la universitat i per tant es poden considerar tots comunitat universitària, amigues i amics. Un any més per a mi és una satisfacció acompanyar-vos en aquest acte emblemàtic que és la inauguració de la Universitat d'Estiu a Gandia. Un projecte que va ser el somni d'una ciutat que en plena articulació de la democràcia i de l'autogovern valencià
avançava per esdevenir el que havia estat sempre una característica de la ciutat ducal, un bressol de la cultura. La Universitat d'Estiu de la Universitat de València a Gandia és un espai emblemàtic del compromís cultural i de la reflexió crítica que ja forma part del paisatge intel·lectual de l'estiu, que enguany s'ha adelantat així a Gandia. Com ben bé saben moltes de les persones que avui m'acompanyen i de les que avui esteu així presents, per a mi aquest acte d'inauguració no és un mes, és el meu darrer acte d'inauguració d'esta Universitat d'Estiu. És l'últim missatge inaugural que tinc l'oportunitat de pronunciar com a rectora de la Universitat de València. Això no vol dir que no vinga, continuaré venint sempre que puga, però sí que serà la meva última inauguració com a rectora de la Universitat de València, atès que finalitze el meu període com a rectora, l'últim mandat, en març, si Déu vol, en març del 2026. Per això aquest acte té per a mi un conjunt de raons institucionals, també emocionals i també personals. Un significat, per totes aquestes raons, té un significat molt, molt especial per a mi i especialment emotiu. Perquè a més de ser rectora, també soc filla d'esta terra. Vaig néixer a Oliva, a la comarca de la Safor, i tornar cada estiu a Gandia per obrir aquest espai de trobada, de coneixement, de convivència, ha sigut durant aquests anys no sols una responsabilitat institucional, sinó també una gran alegria constant sempre que vinc així a Gandia. És dir, l'alegria d'una filla que torna a la seva terra. Durant els 7 anys que he tingut l'honor d'inaugurar la Universitat d'Estiu, he compartit aquest escenari amb alcaldes que han demostrat el seu compromís amb la cultura, amb l'educació i amb la col·laboració amb la nostra universitat. Arturo Torró, primer, després amb Diana Morant, avui ministra de Ciència, Innovació i Universitats, i en els temps més recents amb l'alcalde actual, José Manuel Prieto. Un alcalde compromès amb la seva ciutat, un intel·lectual rellevant amb una interessant obra poètica, un periodista egressat de la nostra facultat de Filologia, Traducció i Comunicació i, per tant, egressat de la nostra universitat. A tots ells, moltíssimes gràcies. Gràcies per acompanyar aquest projecte, per reforçar amb un projecte com aquest, reforçar amb fets el vincle entre la ciutat de Gandia i la nostra universitat. Gràcies, alcalde, per la teva voluntat d'incrementar la presència de la nostra universitat ací a Gandia. Un vincle que va molt més enllà d'esta Universitat d'Estiu. La relació entre l'Ajuntament de Gandia i la Universitat de València s'expressa al llarg de tot l'any i en diversos àmbits socials, culturals, científics i educatius. Un exemple clar d'aquesta cooperació constant és el treball del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, UB Gandia, un autèntic motor de programació cultural, formativa i social en la comarca. La seva activitat es projecta més enllà del campus, més enllà de les aules. Perquè jo sempre dic que les missions de la universitat, evidentment, és la formació, és la investigació, és la transferència de coneixement i és la cultura. I nosaltres no podem oblidar com a universitat que som una universitat especial, aquesta cultura i aquesta transferència de coneixement en tots els àmbits. Jo aquest matí inaugurava un congrés d'història contemporània i dia que a mi m'agrada ressaltar que en la nostra universitat fem transferència en tots els àmbits de coneixement, en tots els àmbits. No es fa transferència en humanitats? Clar que es fa transferència en humanitats. Ho dia aquest matí en el Congrés d'Història Contemporània. Per tant, tot això és transferència també de coneixement perquè reflexiona, s'arriba a conclusions i es traslladen a la societat per a millorar aquesta societat. I en aquesta voluntat de créixer, d'aprofundir en aquesta aliança entre Gandia i la universitat, recorda l'anunci de l'aposta estratègica que marcarà el futur immediat de UB Gandia i és l'estudiar els possibles màsters oficials en la seva programació anual que puguen vindre-s'hi a Gandia com a seu d'estos màsters. Això suposa un pas important cap a la consolidació d'una oferta formativa d'alt nivell a la Safor, alineada amb les demandes de l'entorn, amb l'impuls del coneixement, de la ciència, de la salut i també d'un territori sostenible. Aquesta Universitat d'Estiu que avui inaugurem representa, com cada any, una oportunitat per pensar en comú, per abordar amb rigor temes complexos, per escoltar veus diverses, per imaginar futurs possibles
I tot això ho fem des d'un entorn privilegiat, amb la mirada posada en futur, però també amb els peus ben arrelats en la realitat social i cultural del país. I ho fem des d'aquest espai tan simbòlic com és la Casa de la Marquesa de Gandia, un imponent edifici que al passeig de les Germanies jo recordo ja tota la vida, des de ben xicoteta. Vull agrair profundament a totes les persones que han fet possible aquesta edició i totes les edicions anteriors. Ja tenim una llarga història, hem anat millorant-nos cada any i sempre hem estat molt alerta d'abordar temes claus, temes que requereixen reflexió i debat i reflexió des de la calma i no des de les polaritzacions. Dic que s'ha fet possible aquestes edicions per un gran equip que hi ha darrere. Sempre al final els projectes es duen endavant les persones. Per tant, vull fer referència als equips tècnics de la Casa de la Marquesa, de l'àrea d'educació de l'Ajuntament de Gandia, a regidores, regidors, sempre implicats en cada una de les edicions que hem portat així any darrere any. I aquí he dirigit la Universitat d'Estiu i el Centre Internacional de Gandia durant aquests 7 anys. Gràcies per la vostra dedicació, tots els directors que han hagut. Gràcies per la vostra dedicació, per la vostra creativitat, per mantenir viu aquest espai de pensament lliure que tanta falta ens fa en aquests moments. El meu reconeixement al professor Joan de l'Alcázar, qui porta Gandia al cor des de fa molts anys i lidera la càtedra de pensament territorial Joan Noguera, com he dit abans, qui porta el nom del Gandia, qui va ser subdirector del nostre Centre Internacional de Gandia i aquí sempre el portarem en el cor i en el record. Una càtedra que forma part de tot aquest conjunt d'activitats que desestacionalitzen la nostra presència a Gandia des de ja fa molts anys, com és el cas del programa Unisocietat, que també té tanta acollida així en la ciutat de Gandia. Gràcies a totes les persones que han participat al llarg dels anys en els diferents itineraris curriculars i també a tot el professorat, personal tècnic de la universitat i de l'Ajuntament que han donat suport a l'ampli ventall d'activitats d'un programa singular que estén la nostra universitat a totes les franges d'edat i a tots els territoris, perquè la universitat, m'agrada ressaltar que som una universitat pública i oberta a la societat i, per tant, oberta a les persones són de diferents edats i de diferents característiques. Per tant, hem de ser una universitat inclusiva. També és moment d'agrair a la directora del Centre Internacional de Gandia, la professora d'aquesta comarca, Carme Melo, i a la vicerectora de Cultura i Societat, Esther Alba, pel seu impuls constant, la seva sensibilitat i la seva visió inclusiva de la cultura universitària. Això que estem fent així, de portar les exposicions a Gandia, forma part d'un projecte que li va ocorrir a la nostra vicerectora de Cultura i Societat, que era que la nau està molt bé com a centre cultural i volem moltíssim el centre de la nau, l'estimem moltíssim, però que aquestes exposicions hauríem portar-les fora, no que estiguessin sols en la nau, que anaren als diferents campus. I això és el que estem fent. En alguns fins i tot participen projectes d'estudiants que elaboren, desenvolupen aquest projecte i s'exposen als campus. Això és una forma més d'aquesta projecció de la cultura als campus, també així al campus de Gandia. Per tant, moltíssimes gràcies per aquesta idea i per aquesta visió per a fer aquesta cultura universitària molt més inclusiva. Gràcies també al personal del Centre Internacional de Gandia, a la Fundació General de la Universitat de València, al seu gerent, Cristóbal, que sempre està present en tots els actes inaugurals i sempre disposat a ajudar també en tot el que fa falta. Moltes gràcies. A totes i tots els que treballeu moltes vegades de manera discreta, però un treball tan necessari per a que això funcioni, perquè la Universitat de València arribi a més gent, a més territoris. Moltíssimes gràcies a totes les persones que ho feu possible. I un agraïment molt especial a l'equip que m'ha acompanyat tots aquests anys, a l'àrea de comunicació de la Universitat de València, al gabinet de la rectora, m'ha dirigit ahir abans, per Joan Enric Úbeda, qui també és de Gandia, és que així som un muntó de Gandia, això dona, entre tavernes, Oliva i Gandia, així arrasem. Per tant,
Jo crec que això també es motiva més a vindre, alcalde, això es motiva més a vindre, no és ningú esforç. Per tant, moltíssimes gràcies per la vostra dedicació i compromís amb la nostra universitat pública i amb la vostra universitat també, que és la Universitat de València. Gràcies sobretot per la vostra professionalitat i la vostra també humanitat tan necessària en aquests moments. Humanitat necessària en un món on la vulneració de drets humans és constant, on les guerres colpegen les portes d'Europa i a la mar moren milers de persones que cerquen un futur millor al vell continent. Quan la terra que s'anomenava de les llibertats és fruit de la polarització i la persecució de migrants i els seus governants volen canviar el nom dels territoris i imposar a països la seva visió del món. Aquest és el moment que vivim en el 2025, però no ens podem conformar amb aquest món. Un món que és vulnerable, però en el qual hem de resistir, hem de ser resistents. Per això el lema d'enguany. Front a l'emergència climàtica hem de ser proactius en la transició ecològica. Hem de ser ferms davant els desordres informatius i la postveritat. Front a la polarització ideològica i davant la transformació digital i els reptes que les tecnologies més avançades presenten. Per això, en aquest món complex, ha de ser el moment d'Europa. Títol de la nostra conferència inaugural. Europa amb mayúscules. Europa com a sinònim de drets, de llibertats, com a bressol de la democràcia i la participació cívica, com a far de la il·lustració i la modernitat, com a impulsora d'avantguardes, com a terra de cultura. Europa com a continent de les diversitats socials, religioses, sexuals, ètniques i culturals, on tot el món càpia i siga respectat. Moltíssimes gràcies, professor Joan Romero, per acceptar la responsabilitat de pronunciar una conferència inaugural com aquesta i que per a nosaltres és molt important per a obrir aquesta universitat d'estiu. I voldria destacar que el professor Romero, junt a la directora del Departament de Geografia de la nostra universitat, dirigeixen, com he dit des de fa poc, la càtedra institucional recentment creada amb la denominació Canvi climàtic, territori i riscos ambientals a la Mediterrània. Una càtedra que inclourà, com he dit també, un observatori tan important i que, a més, ja varen organitzar unes jornades amb més de 70 científics de tota la Mediterrània en el mes de gener, recent després de la Dana, per abordar el tema, per abordar la problemàtica. Les conclusions les varen publicar, les varen presentar aquesta setmana publicades en llibre, però en un temps rècord, a la setmana o poc més, ja les vàrem enviar als governs de la Generalitat, al govern d'Espanya i als municipis. Per tant, aquesta és la funció de la Universitat de València, treballar i fer el seguiment d'aquells temes que ens interessen per a millorar la qualitat de vida de totes les persones. Moltes gràcies per participar un any més d'aquest acte inaugural, per fer costat un any més a l'Aliança Ajuntament-Universitat, que és UB Gandia, i la seva activitat emblemàtica que enguany complís ja 42 anys. La Universitat d'Estiu a Gandia, que declara junt amb l'alcalde de Gandia formalment inaugurada. Moltíssimes gràcies. Deia que moltíssimes gràcies a l'alcalde i la rectora i que és el moment de la conferència inaugural. Per a mi és un plaer presentar al professor Joan Romero i que no sols és un honor, sinó que estic molt emocionada de presentar, jo crec que a una de les persones més importants i més rellevants de la nostra universitat, però sobretot de la Facultat de Geografia i Història, de la que jo he estat degana durant molts anys, durant 2 legislatures, i tindre l'oportunitat de presentar a Joan Romero és significatiu i important per la importància que ell ha tingut en tota aquesta transmissió de coneixement d'un llegat molt important en el que per a nosaltres no sols és un eminent investigador, no sols és un eminent professor, sinó que és sobretot un mestre.
I quan diguem mestre a la universitat estem parlant de veres d'aquestes persones que tenen la capacitat de transformar l'esperit de tots nosaltres al moment en què hem estat estudiants. I això és important, no? Destacar-ho. En l'actualitat, el professor Joan Romero és catedràtic emèrit de Geografia Humana. Ja ha sigut professor de la Universitat de València i dic és perquè continua impartint docència com a catedràtic emèrit i ha estat sempre molt vinculat a aquesta responsabilitat docent, una responsabilitat docent que ha exercit des de 1980. Des de llavors ha impartit docència en titulacions dels graus de Geografia, d'Història, de Ciències Polítiques i de l'Administració i en el grau de Periodisme. Durant aquests anys ha dedicat sobretot a centrar la seva activitat docent investigadora en el camp de la geografia política, en l'àmbit de les polítiques públiques, de l'estructura de l'Estat i noves formes de governança territorial a Espanya i a Europa. I actualment és professor d'assignatures tan destacades i importants com Geopolítica, Globalització i Qüestió Nacional en el grau de Ciències Polítiques i de l'Administració de la nostra universitat i també impartís docència en el màster del Departament de Geografia i tècniques per a la gestió del medi ambient i el territori, així com en el màster en nous periodismes, comunicació política i societat del coneixement. I sobretot per a nosaltres és molt important destacar que al llarg de la seva trajectòria acadèmica aquesta vessant docent ha estat sempre molt vinculada també a la seva vessant com a investigador, donant especial atenció a l'edició de textos universitaris com Geografía humana, procesos, riesgos e incertidumbres en un mundo globalizado, las otras geografías i Geografia Humana d'Espanya, i en les següents publicacions més recents cal citar la secessió de RICS, editat junt al professor Antonio Ariño, i en l'àmbit més de la vessant geogràfica, junt al professor Jorge Olcina, va publicar fa poc temps, fa un pocs d'anys, El cambio climático en el Mediterráneo, procesos, riesgos i polítiques. I entre les seues publicacions més recents destaca Metrópolis sin gobierno, la anomalía española en Europa. Com ha destacat la rectora, els últims llibres han estat dedicats precisament a les qüestions que tenen a veure amb el canvi climàtic dins del context d'aquesta generació de la càtedra institucional i observatori dedicat a aquesta vessant de reflexió al voltant d'aquest repte que tenim per davant, que és el canvi climàtic, el territori i els riscos ambientals al Mediterrani, una càtedra de la Universitat de València en la qual és codirectora amb la professora Anna Camarasa i a la qual ha codirigit dues de les publicacions més recents de la nostra universitat. Evidències científiques, efectes, estratègies i polítiques públiques sobre el canvi climàtic i territori al Mediterrani ibèric, i per altra banda, Canvi climàtic i territori al Mediterrani ibèric, publicat per Tirant lo Blanc, la primera publicada per la Universitat de València. La seva activitat investigadora és enorme, més de 30 llibres publicats, centenars d'articles, capítols de llibre, director de més d'una dotzena de tesis doctorals. Ha estat sempre molt implicat en distints projectes d'investigadors, però sobretot m'agradaria destacar la seva activitat investigadora sempre centrada en temes relacionats amb la governança territorial, l'organització territorial de l'Estat i en els últims anys, sobretot, amb una investigació focalitzada en el seu interès en la governança metropolitana a Espanya i a Europa. I a més de mestre, professor i un investigador importantíssim per a tots nosaltres, per a la nostra universitat, ha estat sempre
una persona molt compromesa en la gestió dedicada amb l'educació i la ciència. Ha estat i és membre de la càtedra Alfons Cucó, molt relacionada precisament amb el Centre Internacional de Gandia, una càtedra dedicada a la reflexió política europea. Ha estat i està molt relacionat amb l'Escola Europea de Pensament Lluís Vives de la nostra universitat, que té la seu al Centre Cultural de la Nau, precisament al nostre vicerrectorat, i ha estat director de l'Institut Interuniversitari de Desenvolupament Local, des del 2005 fins al 2008. A més, en l'àmbit editorial, és director acadèmic de la col·lecció Tirant lo Blanc Humanidades i va ser director de la col·lecció Desarrollo Territorial de Publicacions de la Universitat de València. Des de juliol del 2019 fins a desembre del 2021 va ser director també de la Càtedra Prosper de la Comunitat Valenciana, auspiciada per la presidència de la Generalitat Valenciana i la Universitat de València, i també ha sigut director general d'Universitats de la Generalitat Valenciana al 1983, director de la seu de València de la UIMP en el 90 i en el 91, secretario general técnico del Ministerio de Educación y Ciencia entre 1985 i 1897 i conseller d'Educació i Ciència de la Generalitat Valenciana entre 1993 i 1995. Per tant, moltíssimes gràcies, Joan, per estar ací i per a nosaltres tot un plaer escoltar-te. Gràcies. Rectora magnífica, il·lustríssim senyor alcalde, membres de l'equip de govern de la universitat, de la corporació i altres corporacions de la comarca, director de la càtedra Joan Noguera, directora del Centre Internacional, Carme Melo, amigues i amics, senyores i senyors. La darrera vegada que vaig estar en aquesta taula va ser amb Pasqual Maragall, perdonen vostès, però va ser molt emocionant. He estat després en la universitat d'ací, però al jardí o a l'altra seu, però ací a la taula va ser amb Pasqual Maragall i m'ho ha recordat ara. Bé, això que han escoltat vostè d'Ester és... Jo vull conèixer aquesta persona, de la que parlava ella. És un honor estar ací i jo voldria compartir amb vostès, deixar els arbres i mirar una miqueta al bosc, alçar una mica la volada i saber on estem, per si els serveix a vostès per fer-se una idea d'on estem i dels reptes que tenim per davant. Mirava, mentre parlaven d'aquest senyor, mirava, i jo soc de les persones més majors de la sala. Alguns m'acompanyen, però soc dels més majors. Altres som, els joves ja han vingut després, no? Nosaltres som la primera generació d'europeus que no ha viscut una guerra. Ojo amb això, La primera. La primera. Jo vaig néixer 8 anys després que acabava la Segona Guerra Mundial. I soc la primera generació que no ha viscut una guerra. I ara tenim una guerra a les portes. Per això, quan la meva universitat em va dir quin tema podria pensar per a compartir amb un públic tan qualificat i tan interessat, sempre a Gandia hi ha un públic molt interessat, cosa que és d'agrair, vaig pensar en un títol, primer amb interrogants i després li vaig llevar els interrogants. El títol era El moment d'Europa i després vaig dir no, el moment d'Europa. Perquè sóc molt europeista. Vostès ja em perdonaran, però perquè soc conscient del que hem viscut, la meva generació, del que hem viscut, del que hem gaudit com a generació, la primera.
I vaig pensar en el moment d'Europa perquè quan me demanaren opinió ja havia pres possessió dels Estats Units el president Trump. I jo pensava, tenia dues hipòtesis. Jo soc professor de geopolítica, i tenia dues hipòtesis quan me demanaren opinió. La primera era el huracán geopolític que va desenvolupar, que va desencadenar, serà terrible, i serà terrible també per a Europa. La segona hipòtesi era, podria ser que el huracán geopolític que desenvoluparà, que posarà en marxa Trump, puga servir per a que Europa se reforce. Ara estic més pensant en la segona hipòtesi que en la primera. Seria una paradoxa, però per això li vaig llevar als interrogants i es diu el momento d'Europa. He pres les meves notes en castellà i per economia de temps ja em perdonaran que puga seguir el guió d'aquesta manera i no traduir. Aproximadamente hace 80 años se sentaron las bases de lo que todavía conocemos. Las bases en las que se organizó el mundo, las organizó Occidente. Estados Unidos, el Reino Unido y un poco la Unión Soviética. Pero básicamente la arquitectura la organizó Occidente. Bien, todo el orden es el que ahora está en cuestión. Todo él, sin ninguna excepción. De manera que fíjense si estamos en un momento histórico. Encrucijada histórica, diría yo, estamos, como europeos, más allá, por supuesto, también, ¿no? Hay en este momento varias crisis superpuestas, del orden de posguerra, de Occidente, del modelo de globalización, de las democracias liberales, del modelo de crecimiento, del derecho internacional y además hemos de afrontar dos riesgos existenciales nuevos. Digo riesgos existenciales nuevos. Uno es el que tiene que ver con los efectos que tendrá el cambio climático en nuestras sociedades y otro es los efectos que va a tener la inteligencia artificial generativa en nuestras vidas y en nuestras democracias. Estos dos riesgos son nuevos y van a cambiar aún más, hasta límites que desconocemos a día de hoy, nuestras vidas y la de nuestros hijos. Por eso estamos en un cambio de época, por eso estamos en un nuevo mundo. No es el fin del mundo, pero es el fin de un mundo en el que estamos viviendo históricamente ahora. Y los libros de historia lo dirán así dentro de una década. Este es el punto en el que nos encontramos, ¿no? Bien, vivimos tiempos de incertidumbre radical, como en otros momentos de la historia, pero ahora es el que vivimos nosotros, ¿no? Y esta incertidumbre radical es la nueva normalidad de un mundo que es cada vez menos multipolar, desde luego mucho menos organizado en forma de cooperación, más inestable, muy impredecible, muy replegado, cultural, comercial y más cosas, pero muy replegado. Son tiempos de muros metafóricos y reales, muy fragmentado y un mundo sin reglas. Esto es nuevo. Y esto se ha acelerado muchísimo desde febrero del 2025, con la nueva llegada del segundo mandato de la administración Trump a Estados Unidos. Fíjense que en este momento hay tres rostros que son, digamos, las referencias, una especie de triángulo, igual que hay un triángulo Gandía, Tabernes, Oliva, hay un triángulo también que es Trump, Xi Jinping y Putin. Ninguno de los rostros es europeo. Fíjense este dato, Esto también es nuevo, porque el mundo que nosotros hemos disfrutado, hemos conocido, era un mundo en buena medida trazado por europeos, por occidentales, Estados Unidos y europeos. El mundo ahora, el triángulo, ninguno de los rostros que tienen que decidir es europeo. Lo cual significa que seguimos siendo un espacio de casi 500 millones de habitantes, el espacio más rico de Europa, el espacio que más lejos ha ido en la construcción de una sociedad decente, con mucha diferencia. No hay ninguna parte del mundo que tenga lo que tenemos nosotros, ninguna parte del mundo. Los que estamos en esta sala solo tenemos el 7% de la población mundial. Quédense con este dato. El 7% de la población mundial tienen lo que tenemos los que estamos en esta sala. Esto significa ser europeo.
Esto significa ser europeo. Y esto es lo que, como europeísta, tendríamos que seguir, naturalmente, pues defendiendo. Hay 5 rasgos básicos en este momento. Hay un nuevo actor que ha roto todas las reglas, que es Estados Unidos, la nueva administración, que mira hacia el Pacífico, que deja de mirar a Europa, que disputa territorios, que disputa recursos, que quiere Groenlandia, que quiere Panamá, que quiere esto, que quiere lo otro. Esto no lo había visto yo nunca. Que ha roto la Alianza Atlántica, claramente, que se forjó en el 45, la ha roto, nos ha dejado solos, ha cerrado el paraguas, y entonces hemos visto que estábamos más a la intemperie de lo que creíamos, como europeos. Luego tenemos un actor nuevo que se ha hecho muy fuerte prácticamente desde el final del siglo XX, que es China, que ha vuelto, ha crecido de manera exponencial en 2 décadas, poco más de 2 décadas. En este momento realmente es un actor geopolítico mundial de una gran importancia. Tiene una forma de ver el mundo distinta, tiene una forma de ver el mundo más transaccional, es menos proactivo para cambiar las reglas de cada país, es más de derecho blando por ahora y espera pacientemente su tiempo. Su cita con la historia es 2049, que es cuando se cumplen 100 años de la revolución de Mao Zedong. Esa es su cita con la historia. Hasta entonces espera pacientemente y por ahora le va bien. Y luego tenemos un antiguo imperio que es Rusia, que intenta recomponer de manera muy difícil lo que tuvo y que en este momento naturalmente pues, no lo podrá tener. Y aparece un fenómeno nuevo. Por cierto, se han reunido el 6 y el 7 de julio en Brasil, que son un conjunto de países del llamado sur global, lo que para nosotros era, que hemos estudiado en los libros, los países subdesarrollados de nuestros libros antiguos, se acaban de reunir en Brasil, son los BRICS. BRICS significa Brasil, Rusia, India, China y Sudáfrica. Pero ya no son BRICS, ya son 11. Ya son 11. Se ha unido a esta reunión, han asistido allí, pues Arabia Saudí, Irán, Egipto, Emiratos Árabes. Ya son 11. No sé si saben que este grupo que se ha reunido allí supone la mitad de la población mundial y el 40% de la riqueza mundial. Ninguno es europeo. La mitad de la población mundial y el 40% de la riqueza mundial. Se han reunido allí, ¿saben para qué? Para decir que el orden de Occidente que zarpamos en el 45 no les vale y que hay que cambiarlo por completo, entre otras cosas. Por tanto, el mundo ha cambiado, estamos en esta era que yo llamo post-europea, una era que es el momento más complejo que hemos tenido desde la Segunda Guerra Mundial, claramente, es un periodo difícil, es un periodo en el que el tiempo ya es otro, es muy distinto, en el que el contexto geopolítico ha cambiado. Nosotros nos hicimos fuertes, somos hijos de ese mundo, de ese tiempo, la mayor parte de los que estamos aquí, en el que se creó el pilar social europeo, el estado de bienestar. El momento geopolítico lo hizo posible, el momento demográfico también, el momento económico también. Fue posible crear algo que no tiene nadie en el mundo, más que Australia, Nueva Zelanda, un poco Corea del Sur y Canadá. Nadie más tiene lo que nosotros conocemos como modelos de protección social. La tarjeta del SIM, para que me entiendan, ¿eh? Nadie más en el mundo tiene esto. Bien, pero el tiempo ha cambiado, ese mundo ha cambiado también. Ha cambiado el contexto geopolítico, ha cambiado el contexto demográfico, ha cambiado el contexto económico, ha cambiado incluso el contexto cultural. Por eso es un tiempo nuevo y tal vez es el momento más complejo y más crítico que hemos tenido como europeos desde la Segunda Guerra Mundial. Tal vez. Yo diría que sin tal vez. Por tanto, por eso hablamos de encrucijada. ¿Qué le está pasando a la Europa social? Que es nuestro santo y seña, que es nuestro pilar. Sin Europa social no hay Europa política. Y sin Europa política no habrá nunca Europa geopolítica. El pilar es el pilar social, lo que nos ha hecho distintos y mejores. No mejores que otros,
moral y socialmente mejores, una sociedad más decente, como ninguna otra parte. Pues la Europa social está transformándose y esto ya lo están recibiendo nuestros hijos. Este es el punto. Este es el punto. Y ahora verán por qué lo digo, ¿no? Ha impactado muy negativamente la agenda neoliberal en nuestras sociedades occidentales, muy negativamente. Ha precarizado mucho nuestras sociedades, ha desindustrializado muchos territorios, ha fracturado la estructura social, ha adelgazado la estructura social. La parte central de nuestras sociedades de los años 70 y 80, que tenía forma de diamante, forma de almendra, se va convirtiendo en forma de reloj de arena, se va adelgazando en el centro y va empujando a las sociedades hacia abajo y hacia los márgenes. Estos son nuestros hijos. Estos son nuestros hijos. Nosotros aún tenemos una inercia, unas capacidades y unas rentas. Cuando digo nosotros, digo personas de más de 55 años, que por eso tenemos un margen que otros ya no tienen. Se ha abandonado por parte de la aplicación de una política, a mi juicio, equivocada, de la Unión Europea, de los tratados de la Unión, que tenían una base muy neoliberal, que ha traído como consecuencia estas fracturas sociales, este adelgazamiento social, esta pérdida de apoyo al pilar social, de reforzamiento del pilar social. Se ha adelgazado, ha aumentado la desigualdad, hemos perdido renta, hemos perdido riqueza, han aparecido las nuevas geografías del malestar en Europa. Esto es desde los años 90 del siglo XX. Se ha acelerado mucho en las últimas 2 décadas, especialmente desde 2008. Se ha acelerado muchísimo. Hay unas nuevas geografías del malestar difuso en muchas sociedades, desde Polonia hasta Portugal. Cada país tiene su historia, pero esto que le digo es general, pasando por Alemania, por Francia, por Italia, por España. Y ahí ha aparecido una nueva geografía, un nuevo escenario social, donde el malestar, el resentimiento social es el elemento más definitivo, más definitorio. Hay mucho resentimiento contra las élites, contra los poderes públicos, contra los gobiernos, contra los partidos, contra la democracia incluso, contra el sistema, por parte de quienes se sienten desprotegidos, que son muchos. Las economías pueden ir bien en las cifras generales. Las economías domésticas a veces no van tan bien. Y aquí tenemos un problema. Estas fracturas sociales se han convertido en fracturas políticas, de modo que han adelgazado las sociedades en el centro y con ellas han adelgazado los partidos de centro y algo, centro derecha y centro izquierda. También han adelgazado. Han adelgazado mucho. Los partidos liberales, los partidos demócratas cristianos, los partidos socialdemócratas han adelgazado mucho. Y han aparecido 32 nuevos partidos radicales de extrema derecha, casi todos, en las últimas 2 décadas. Que justamente lo que defienden es acabar con el proyecto europeo, básicamente, acabar con el sistema. Y ahí se ha producido una canalización de mucho malestar difuso, de mucho resentimiento social, en favor del apoyo a estas nuevas formaciones. Desde Dinamarca hasta Italia, desde Polonia hasta Portugal. Y ahí es donde se está jugando, a mi juicio, el problema más importante que tenemos como europeos. Porque los perdedores, y hay muchos perdedores de la globalización, que se sienten perdedores de la globalización, porque lo son, también en Estados Unidos. Trump no es un milagro, es la consecuencia de un malestar difuso bien canalizado. Como tampoco es un milagro que el segundo partido más votado en Alemania sea Alternativa por Alemania, como tampoco es un milagro que haya ganado las elecciones en Francia el partido de extrema derecha. Esto no son milagros. Esto es consecuencia de un malestar difuso canalizado en esa dirección. Por tanto, si queremos recuperar el rumbo de la Europa actual, hay que empezar por ahí, por el pilar social. Si no, no se sorprendan de nada. Porque esto no va a variar.
No se sorprendan si les digo que en este momento los jóvenes entre 16 y 25 años, 5 o 6 de cada 10 votan extrema derecha. No se sorprendan de esto, lo saben. Son nuestros hijos y nuestros nietos. En toda Europa, ¿eh? No piensen que es una cosa doméstica. No estoy hablando de cosas de España. Bien, el abandono de las políticas sociales y nuestra comodidad geopolítica, que también hemos sido muy cómodos, en una cosa tiene razón Trump. En una cosa tiene razón, aunque no lo ha dicho Trump, lo dijo Obama ya cuando fue presidente. Nosotros tenemos que seguir, hay que pagar más para defender, para reforzar nuestra defensa. Lo dijo Obama, lo repitió Trump, lo repitió Biden y ahora lo ha dicho de una manera brutal, de nuevo, el presidente Trump. En eso tiene razón. Hemos sido muy cómodos, porque vivíamos bien con un modelo que consistía en que nos pagaba la defensa a aquellos que comprábamos el petróleo barato de Rusia y que le vendíamos las cosas e importábamos las cosas baratas de China. Este era nuestro modelo. Esto se ha venido abajo. Y ahora, cuando nos cierran los 3 paraguas a la vez, ¿me están siguiendo? Nos encontramos con un problema importante. Por eso es una situación crítica, por eso es un punto de encrucijada. Por eso tenemos que reaccionar. En fin, de repente todas nuestras carpetas, todas las carpetas que yo explico en clases se han abierto a la vez. Todas a la vez. Esto, me perdonarán, pero para un responsable de la Comisión o del Consejo o de presidentes o de gobiernos europeos, esto tiene que ser terrible. Nosotros lo podemos explicar aquí, pero eso tiene que ser terrible. Todas las carpetas a la vez. Les digo, la carpeta de las desigualdades y del pilar social. Vivienda sobre todo, no solamente en España, ¿eh? No solamente en España. Piensen en un joven británico, un joven alemán, tiene el mismo problema. Y los jóvenes acusan a sus gobiernos, con razón, porque no pueden construir un proyecto de vida, porque no pueden emanciparse. La carpeta de la transición energética y ecológica se nos ha abierto. La carpeta de la reindustrialización se nos ha abierto, porque ya no nos sirve el modelo que teníamos. Tenemos energía más cara, ya se ha roto el modelo comercial. La carpeta de la innovación y la productividad, la carpeta de los efectos del cambio climático, de la defensa y la seguridad, de la frontera este, de la frontera sur, es decir, África. La carpeta del sur global, tenemos que hacer algo. Estas carpetas que estaban ahí, por ahí, de repente se han abierto todas a la vez. De repente hemos constatado, además, que Estados Unidos nos empieza a tratar como ha tratado siempre a los demás. Lo hemos constatado, de manera dolorosa, desde el mes de febrero, en 5 meses. De repente hemos constatado que hemos de alcanzar la emancipación en este mundo nuevo si queremos mantener o tener autonomía estratégica. Emancipación es un concepto que también sirve para la geopolítica, no solamente para los jóvenes. ¿Saben qué significa? Hacerse mayor, tener tu propia casa, decidir sobre tu propia vida. Eso es emancipación. Es pasar de la vida adolescente a la vida adulta. De repente Europa se ha dado cuenta que si quiere jugar en el patio de los mayores, como dice mi colega Paul Morillas en un libro que les recomiendo, se llama así, tiene que emanciparse. Hemos de ser capaces de utilizar otros lenguajes, también el del poder. Pero para utilizar el lenguaje del poder hay que tenerlo. Y en este momento nos va a costar tal vez una generación, la siguiente generación a la mía, a muchos de las nuestras, para recuperar este poder, para tener este poder. Por lo menos varias décadas. Hemos de revisar muchas cosas y hemos de identificar muy bien a nuestros adversarios en este momento. Tenemos adversarios en casa y tenemos adversarios en la Casa Blanca, permítame el juego de palabras, en este momento, además de los que ya conocíamos. ¿Cuál es el futuro del proyecto europeo? Yo les diría que es difícil, a mí me resulta difícil de responder a esta pregunta. Porque tenemos varias crisis superpuestas, ya les he dicho, tenemos un problema de liderazgos, tenemos un avión muy grande, pero que tiene los motores principales un poco gripados. Los motores principales de la Unión Europea son Francia y Alemania.
como ustedes saben, ¿no? Luego hay motores auxiliares, entre los cuales estamos nosotros, o Italia, por supuesto, y Polonia, pero hay dos motores principales y están un poco gripados. Para empezar, ha habido unas elecciones donde el resultado ha sido muy complicado. Anoté por ahí otro día el resultado, pero muy complicado. Y habrá unas próximas en Francia que el resultado puede ser muy complicado. Porque digo complicado porque las personas o las fuerzas políticas que están en ascenso lo que quieren es acabar con el proyecto europeo. No quieren otra cosa. Créanme. Yo he venido aquí a explicar lo que veo en toda Europa. No voy a andar con paños calientes, porque la tarea de la universidad también es compartir con la ciudadanía lo que pasa por ahí. Los que tenemos la suerte de poder estar más informados, pues yo siempre he querido compartir estas ideas. Es un momento difícil, del que podemos salir, pero difícil, ¿no? Decía, por tanto, que es difícil de responder, porque hay muchas fuerzas que trabajan desde dentro para que esto no sea posible. Disponemos de muchos recursos. Somos la región más rica del mundo, en conjunto, de renta y de riqueza. Disponemos de muchas capacidades, de mucho capital humano, disponemos de universidades muy potentes, disponemos de infraestructura, disponemos de tejido industrial, disponemos de una base comercial muy sólida. Somos fuertes. Por tanto, deberíamos ser capaces de trabajar con urgencia en que esos recursos y capacidades se pongan al servicio de nuestras prioridades. Costará décadas esto que les estoy diciendo, si nos ponemos a trabajar mañana. Costará décadas. Y hay una cosa que para mí está muy clara, por eso soy europeísta: solos no podemos. Ningún Estado solo puede. Ninguno, ni aquellos que se sienten más grandes, como por ejemplo se puede sentir Alemania, no podemos. Solos no podemos. Nuestra fuerza es la unión. No tenemos otra fuerza. Hay una frase de un colega mío, que es Emilio Lamo de Espinosa, valenciano por cierto, que dice: en Europa hay dos tipos de Estados, los que son pequeños y los que todavía no saben que son pequeños. Solos no podemos. Y lo que más me ha gustado de los últimos meses es cuando vi al presidente Trump salir al jardín de la Casa Blanca anunciando su carpeta con los aranceles. Me gustó mucho. Ha pasado inadvertido esto para algunos colegas, pero para mí no. Y decía, la primera decía China, la segunda decía Unión Europea, lo que nos iba a poner de aranceles, luego decía un conjunto de países. Pero fíjense, esta es nuestra fuerza. Decía Unión Europea, no decía Alemania, Italia, Francia. Esto es lo que él querría, negociar con cada país. Pero quien está negociando en la casa en Estados Unidos en nombre de Europa es el comisario de Comercio. Uno solo. Esta es nuestra fuerza. Si perdemos esto, el proyecto europeo se disgregará. Y la vía de disgregación del proyecto europeo es la que en este momento impulsan las fuerzas más radicales, vinculadas a un eje que empieza en la Casa Blanca y acaba en Polonia, que está todo articulado, todo él articulado, por tanto de fuera y de dentro, que consiste justamente en erosionar, en socavar los pilares de la Unión. ¿Para qué? Para que volvamos cada uno a nuestro estado. Si ese día ocurre, si eso lo vemos, créanme, estamos acabados. Por eso soy europeísta, lo cual no significa que yo no sea uno de los críticos más severos sobre el funcionamiento de la Unión. Pero eso es un tema menor para mí, porque se puede resolver. De esta encrucijada histórica se puede salir de dos formas. Una, la vía nacional populista y el eje trumpista europeo, que es muy potente, se puede salir por ahí. Ese es el final del proyecto europeo, claramente. Cuando yo vi al presidente de Estados Unidos, el país más poderoso del mundo, clausurar unas jornadas en Estados Unidos con todos los partidos populistas europeos, es cuando dijo aquello de Santiago o Bascal, ¿se acuerdan? Me preocupé muchísimo, porque me di cuenta que había una gran operación global. Una gran operación global que tiene como objetivo fundamental reformular completamente el proyecto europeo. Si luego van a casa y buscan The Great Reset, significa algo así, no sé, el gran reinicio, como los ordenadores, ¿no? El gran reinicio, verán que es un documento donde explican perfectamente los abascales de toda Europa, empezando por los polacos y por los húngaros, que son los que lideran esto,
con centros de pensamiento académico muy sólidos, verán que The Great Reset es una operación para socavar completamente el proyecto europeo y volver al Estado-nación. Ellos llaman la Europa de las naciones, quiere decir, acabemos con el proyecto y volvamos cada uno a casa, estaremos acabadas. Bien, volver a las raíces, dicen ellos. Me he leído sus dos documentos y lo que he visto es que lo que hacen esos documentos, que son de polacos y húngaros, tiene mucho que ver con un documento que llevó a la presidencia de Estados Unidos a Trump, que es el de una fundación norteamericana, con un proyecto que se llama Proyecto 2025, de una fundación Heritage Foundation. Trabajan juntos, muy sólidamente, muy coordinados. No crean que van por separado y que van por libre, que son ocurrencias. No crean esto nunca. Saben muy bien cómo trabajar en las redes sociales, dónde están los miedos, sobre todo los miedos, las incertidumbres, las inseguridades. Saben muy bien lo que hacer, cómo construir mensajes muy simples, muy sencillos, mucho más sencillos, pero más eficaces que los que desarrollan los partidos tradicionales, los liberaldemócratas, los demócratas cristianos, los socialdemócratas, mucho más sencillos, pero mucho más eficaces. Y, en fin, pretenden acabar con la Unión. No se engañan, no engañan a nadie y, por tanto, hemos de trabajar en la otra dirección. Decía que de esta encrucijada se puede salir de dos maneras. Una es la vía nacional populista. Si no hacemos nada, esta ola subirá. Y créanme, perderemos mucho nosotros, sobre todo nuestros hijos y nuestros nietos, de los que estoy mirando aquí. Piensen más en ellos que en ustedes. Nosotros ya miramos para atrás, pero ellos tienen todo por delante. Y no quiero ese escenario para mis hijos. La otra vía es la conciliación, es volver a las raíces. Es la conciliación de democracia, de libertad, de igualdad, de economía social de mercado. Reformulando lo que haya que reformular, pero ese es nuestro punto fuerte, unidos. Apostando por una Europa geopolítica mucho más asertiva, mucho más presente en el mundo, con una sola voz. Allí hay mucho trabajo por hacer, soy consciente. Pero en este momento en el que hay una gran disputa entre dos hegemones, Estados Unidos y China, cabe un espacio, si fuéramos capaces de hacerlo bien, cabe un espacio, una tercera vía, un tercer espacio, para que Europa pudiera ser un referente. Esta es la oportunidad. Por eso yo quité las interrogantes al momento europeo. El momento de Europa sin interrogantes es este, puede ser este, si lo hacemos bien. Porque hay muchos pueblos del mundo, en este momento del sur global, que no quieren comprometerse unilateralmente ni con Estados Unidos ni con China, con ninguno. Y que siguen viendo en Europa un referente, de libertades, un referente de qué significa economía social de mercado, qué significa protección social. Por supuesto que significa libertad de expresión, cosa que ha desaparecido incluso de Estados Unidos, como ustedes saben. Ya es el único rincón del mundo que queda esto. Bien, esa posibilidad existe. Pero hay muchos dilemas que abordar, y los enumero para ir acabando. Primero, el dilema institucional. Tenemos que ser capaces de revisar completamente cómo funcionamos. Es un funcionamiento muy lento. Acordar las cosas por unanimidad es casi imposible. A veces constituye un obstáculo para que no se apruebe nada. Con que Hungría levante el dedo no se aprueba una cosa. Hay que revisar el mecanismo institucional. Digo Hungría, no le tengo especial manía, sencillamente es que trabaja desde hace mucho tiempo en contra del proyecto de la Unión. Claramente, sin engañarse. Seguir como hasta ahora no es aconsejable. Hay muchas cosas que se pueden hacer. Se puede cambiar el sistema de mayorías, se puede permitir que algunos países que quieran avancen más deprisa que otros. Esto se puede hacer. Incluso algunas cosas están en los tratados. Se puede decidir qué hacemos, si profundizamos lo que tenemos o ampliamos la Unión. Yo creo que sería mejor profundizar lo que tenemos antes de abrir la puerta a otros 11 países que quieren entrar en la Unión. Fíjense, hay 11 en la puerta. ¿Qué significa esto? Que quieren entrar. ¿Saben por qué quieren entrar? Si ustedes mirasen la renta que tenía Ucrania y Bulgaria en 2004, verían que era casi parecida. En 2004,
Ucrania y Bulgaria, que es el país más pobre de la Unión, Bulgaria, en renta. Bien, en este momento Bulgaria triplica la renta de Ucrania. ¿Se dan cuenta por qué? Porque es miembro de la Unión. Y hay 11 países esperando, los Balcanes, por supuesto Ucrania, pero bien, otros países más allá. Esto hay que revisar, el dilema institucional. En segundo lugar, el dilema profundo del malestar social. Aquí tenemos una clave fundamental. Hay un retroceso democrático muy grande, hay un cuestionamiento del proyecto europeo y un avance de formaciones de extrema derecha muy preocupante. Fíjense, Alemania, las últimas elecciones. Yo no hablo de encuestas, prefiero hablar de elecciones, de lo que la gente ha votado en las urnas. Alemania hace 4 días, 28,5% Partido Demócrata Cristiano, del que ahora es canciller. 20,8% partido de extrema derecha, Alternativa por Alemania. 20,8%. 16,4% del Partido Socialdemócrata. El peor resultado desde 1944. Atención, que saquen conclusiones de aquí. Frente al 20,8% del Partido Extrema Derecha, Alternativa por Alemania, que han votado básicamente gente castigada por la globalización, de los Länder de la antigua Alemania comunista, y muchísimos jóvenes de menos de 25 años, más chicos que chicas. Las chicas votan menos extrema derecha que los chicos. Esto nos llevaría a algo que ha dicho, por cierto, la directora del Centro Internacional hace un momento, haciendo una referencia genérica. Tiene que ver con las redes, tiene que ver con cultura, tiene que ver con identidad, con autoafirmación, y trabajan mucho las redes, los partidos de extrema derecha, a los jóvenes, más que a las jóvenes. Y están teniendo buenos resultados en cuanto a cómo votan, ¿no? En fin, esto es lo que ha habido. Por tanto, en este dilema del malestar hay que volver a lo básico, a ocuparse de los problemas concretos, desde la escala local, regional, estatal y europea. También desde la escala local. Al final, toda política es local, ¿verdad, alcalde? Al final, toda política es local. Pues hay que empezar, hay que seguir, quiero decir, en esa buena dirección, porque no hay otro camino. Hay que ensanchar la clase media otra vez. Y eso se hace con políticas públicas concretas. Las clases medias tienen la sensación de que no se ocupan de ellas. Hay que ensanchar las clases medias otra vez. Por eso yo hablo de la vuelta a lo básico. Hay que ocuparse sobre todo de los jóvenes. Tercer dilema, el de la seguridad y la autonomía estratégica. Aquí hay mucho por hacer. Y tampoco nos podemos engañar. No nos van a seguir pagando la factura. Ya se lo digo yo. Nos lo advirtió ya Obama, con mucha educación, no le hicimos caso, pero ahora no hay más remedio. Y eso es un problema, porque fíjense que la factura puede suponer para la Unión Europea 800.000 millones de euros. Venimos gastando unos 230.000 en defensa, aproximadamente. Y eso o se incrementa la deuda, o se mutualiza la deuda, o se revisa la fiscalidad, o recortamos políticas públicas. Si hacemos esto, engordamos el malestar. ¿Se dan cuenta del dilema? Este es un gran dilema. Un gran dilema. En fin, tenemos tratados que dicen que se podían hacer las cosas mejor. Tenemos una industria muy fragmentada. Tenemos un sistema de defensa, gastamos dinero, pero lo gastamos mal, porque cada país tiene sus tanques, sus cosas, sus mecanismos de defensa. Tenemos mucha industria necesaria hoy de la que no disponemos, dependemos de Estados Unidos. Esto costará décadas si lo hacemos desde mañana, si no, seguiremos siendo un territorio vasallo, he dicho vasallo, de Estados Unidos. No es solo un problema de presupuesto, que también es un problema de claridad estratégica. Y ahí, en este momento, con lo que yo veo, que dicen mis gobernantes en el Consejo, en la Comisión, no la veo todavía. Ese es un gran dilema, el que tenemos, el de la seguridad y la autonomía estratégica. En fin, la Europa cómoda se acabó, y la Europa dependiente, si queremos que se acabe, hay que ir en ese sentido. Tenemos el dilema del sur global. Aquí tenemos muchas cosas por hacer, muy interesantes. Se empiezan a hacer. Hay que abrir las relaciones. Hay que abrir Europa a otras partes que no son las tradicionales. Hay que abrir Europa hacia el sur global, hacia América Latina, hacia África, hacia el sureste de Asia, hacia la India.
porque todo eso sumado es la mayor parte del comercio mundial. Y ahí hay mucho trabajo por hacer y creo que se está haciendo y que se tiene que seguir haciendo muy insistentemente, porque ahí puede encontrarse probablemente una vía de salvación y de fortalecimiento, primero de nuestras relaciones y en segundo lugar de la Europa como tal, eludiendo los dos hegemones Estados Unidos y menos, porque tendremos que seguir dialogando y negociando, y menos con el caso de China. Tenemos en penúltimo lugar el dilema de la transición ecológica y energética. Aquí tenemos un gran dilema también. Les voy a decir por qué. La transición ecológica y energética, lo que conocemos como el Pacto Verde Europeo, por sintetizarlo, esto generará dificultades. Les voy a ser sincero. Esto generará resistencias, no en positivo, sino en negativo. Generará resistencias porque habrá perdedores y tendrá que ser acompañados por los poderes públicos. Habrá sectores que se verán muy afectados y tendrán que ser acompañados por los poderes públicos. Sobre todo aquellas regiones, sectores y personas más vulnerables que serán afectadas por los procesos de descarbonización, de transición ecológica y transición energética. Que hay que hacerlo, porque si no, el reto existencial no lo superaremos, el cambio climático. Pero esto será complejo, porque la sociedad es compleja y hay intereses contrapuestos. Y habrá que trabajar con políticas públicas eficaces para regiones muy vulnerables, para sectores muy vulnerables y para los grupos de población más vulnerables. Por cierto, si ustedes revisan el mapa de las regiones más vulnerables en términos de cómo va a afectar la transición energética y ecológica en Europa, verán que el sur, el este y el sur de Europa son las regiones, los sectores y las personas donde hay más vulnerabilidad. Por ejemplo, 7 regiones españolas. Por ejemplo, el turismo. Por ejemplo, la agricultura. Y luego los grupos de población de menor nivel de renta. Ahí tenemos un gran dilema y habrá que trabajar mucho y bien. Y luego, por último, tenemos un dilema moral. ¿Qué quieren que les diga? Me avergüenzo. Es lo único en lo que me avergüenzo ser europeo. Cuando estoy presenciando el mayor programa de exterminio organizado desde la Segunda Guerra Mundial y no decimos nada, me avergüenzo como europeo. ¿Qué quieren que les diga? Cuando veo la Europa muda, la Europa dividida, ante un exterminio en directo, acabo de leer, ya estamos en unos niveles de insolencia, que todo es posible ya. Cuando veo que el primer ministro dice que los va a meter a 1 millón de gazatíes en un campo de concentración y no decimos nada. En un campo, le llaman ciudad, no sé qué nombre se han inventado. Es un campo de concentración a cielo abierto y pretenden hacerlo. ¿Esto cómo puede ser? ¿Cómo estamos asistiendo en directo desde la cuna del derecho internacional humanitario, que somos nosotros, desde la cuna de la razón, desde la cuna de la decencia, de nuestros valores? ¿Cómo podemos permitir esto sin decir nada? Decía el otro día, en un discurso memorable que hizo Josep Borrell cuando dio el premio Carlos V, decía el otro día, oiga, es que los habitantes de Gaza no son responsables de lo que hicimos los europeos con los judíos. Tiene razón. No tienen ninguna culpa. No hagamos pagar nuestras culpas en la carne de los hijos y los mayores del pueblo de Gaza, ¿no? Hay un dilema moral y es muy importante. Por cierto, la mitad de las bombas que caen en Gaza son europeas. Acabo. No voy a negar que estamos en un momento decisivo. Por eso he venido aquí, para compartir y explicar.
para que luego cada uno saque sus conclusiones. Es lo que hago con mis alumnos, cada día. Es posible transitar por caminos que conduzcan a mejores escenarios, es posible. Tenemos margen, porque somos ricos, tenemos capacidades. Las fuerzas radicales de extrema derecha socavan los cimientos del proyecto europeo y lo hacen porque amplias capas de la población no ven una alternativa. Es la verdad. Hay que volver a lo básico, les decía, y acabar con la base sobre la que se construye el discurso de la extrema derecha, que es el resentimiento social, la sensación de abandono, la falta de esperanza. Fíjense que, ahora hablo por la mayor parte de los que estamos aquí, que tienen más de 50 años, fíjense que nosotros, cuando éramos jóvenes, teníamos una vinculación con el pasado y un horizonte de futuro, y incluso unas utopías de futuro. Bien, esto nuestros hijos no lo tienen. Se han roto los vínculos con el pasado, no hay relatos que le unan con el pasado y no hay perspectiva de futuro ni utopías. Viven en lo que algún especialista ha definido como un presente continuo, lo que otro especialista, un historiador, nuestro amigo Enzo Traverso, ha definido como un mundo comprimido en el presente, sin vinculación con el pasado y sin utopías de futuro. Si tú a eso le sumas la precariedad material, entonces, ¿qué puedes esperar? ¿Cuál es la reacción de estos grupos de población? Si no se sienten acompañados, si no se sienten protegidos, si no se sienten con cosas concretas que vean que se ocupan de ellos, entonces tú lo único que puedes encontrar es o la desafección, o la abstención, o votar por opciones radicales. Antisistema. Luego ya verán qué pasa, pero eso es luego. Y ese es el punto en el que estamos, ¿no? Ahora que se habla tanto de rearme militar, yo reivindico la necesidad de hablar de rearme social, de rearme político y de rearme moral. ¿Qué quieren que les diga? En las democracias liberales, los sueños, todos tenemos, ¿no? Las esperanzas, el futuro que queremos, la inseguridad, la incertidumbre, el resentimiento y el odio, todo esto se dirime en las urnas, cada 4 años. Todo se dirime en las urnas, que es lo que vale en las democracias liberales. Bien, pues en este tiempo hay menos sueños y menos esperanzas que todo lo demás. Eso es lo que se dirime en las urnas y es lo que se coloca en la papeleta. Hay menos sueños y menos esperanzas que de todo lo demás. Y, bueno, pues puede ser, sin embargo, el momento de Europa. Les recomiendo que visualicen el discurso memorable que hizo el rector de Harvard hace unas semanas, unos meses, defendiendo la libertad. Hoy día, en 2025, el espacio donde la libertad es posible es en algunos países de Europa Occidental, en ninguna otra parte del mundo, ni siquiera en Estados Unidos. Tenemos amigos, colegas, que ya no se atreven a hablar en Estados Unidos, que les clausuran conferencias porque van a hablar en favor de Gaza, o les clausuran conferencias. Se ha acabado la libertad de expresión. Esto en España todavía es un privilegio, y en otros países de la Unión cada vez menos, por cierto. Hoy parece que estamos más cerca, podría parecer que estamos más cerca del Leviatán de Hobbes que de la paz perpetua de Kant, pero esto pasará. Pienso ahora en nuestros hijos y en nuestros nietos. Esto pasará. Y regresará la razón, con mayúsculas, y regresará la brújula moral que ahora está un poco extraviada, creo yo. Y frente a un mundo de trazo grueso, con rotulador negro muy grueso, ¿se dan cuenta? Este mundo que se dibuja ahora con el trazo grueso, que es esto que firma Trump, los decretos que firma con este rotulador negro tan grande que parece una sierra, que está pintando una sierra, con un rotulador muy, muy grande. Y aquel que pretende redibujarlo con misiles, que es Putin, porque también intenta redibujar el mundo, pero en este caso con misiles, pues hay un tercer espacio, que somos nosotros, los europeos, siempre y cuando, naturalmente, seamos capaces de ofrecer dos cosas, estabilidad y previsibilidad. Estas dos cosas son las que deberíamos ser capaces de ofrecer. Sería muy triste, acabaré con esto, que el mayor adversario de Europa fuéramos nosotros mismos. Esto no es descartable, desde casa. Sería muy triste, porque
porque una mayoría suficiente escuche los cantos de sirena de Make America Great Again. En este caso, Make Europe Great Again. Hagamos Europa grande, que es lo que dicen estos partidos nuevos de la extrema derecha, ¿no? En realidad, los que dicen Make Europe Great Again, hagamos Europa grande de nuevo, lo que quieren decir es Make Europe Smaller Again, hagamos Europa más pequeña de nuevo. Es lo que harán si algún día consiguen tener mayoría en los gobiernos y en los parlamentos. Por el momento, como dijo José Mújica, el gran presidente latinoamericano, yo prefiero equivocarme por el lado de la esperanza, que dijo él. Pues yo también. Lo dejo aquí. Muchas gracias.